Benvingudes i benvinguts. Soc en Ton, actor de professió. I jo sóc la Paulina, una actriu molt floribàndia. Paulina? Ai, d'això, voleu saber de què fan olor els pets? Doncs si ens escolteu, us explicarem la història d'en Jonàs, que no hi sentia de nas. Ui, oh, mira qui arriba per aquí. Però si és un centpeus. Hola, centpeus. Que tens soneta? Ui, s'ha dormit. Ei, hola, Jonàs! Ei, Maria del Mar, vigila que trepitjaràs els centpeus. Un què? Un A veure, centpeus. un centpeus? Oh! T'has tirat un pet. Sí, em sembla que sí que se m'ha escapat alguna cosa, però... Però si en sumes no se sent res, eh? Ah, no, sí, però sentim molt soroll. Clar, Què? ja sé què passa. A mi, què em passa? Jonàs, a tu el que passa és que no hi sents de nas. I això què vol dir? Doncs això, que no sé les olors. Oh, això vol dir que tota aquesta nàpia no serveix per res, eh? Però no. Jolina, quin frustre. Oh, un moment. Maria del Mar. Què? Mira aquí una pregunta. Què? De què fan olor els pets? Ai, no sé, doncs de pet i ja està. Què et farà feliç Per viure em farà feliç. No ho sé. Ja us ho deia. Ah, Jonàs, escolta. Vols saber què em fa feliç? Esperar els Reis el dia 6. El carbó és un avís. M'agrada fer-me selfies. Jo només sé dir Lluís. Per això vaig decidir explicar-li una història molt important per mi. Una història que m'havia passat a mi. Ei, per què no els l'expliques, la història aquesta? Ara aquí davant de tothom? Aquella tan xula. Oh, no. Sí, home, sí, aquell que hi vas posar els 5 centells. Oh, no. Però que sobretot hi vas posar el pesquis, l'enginy. No. Molt bé, doncs no l'expliquis. Bé, com que insistiu tant, us l'explicaré. Messi, pom de te. Ui. Hola, soc en Ton, que em pot ajudar? No sé, n'est pas possible. Estic molt atrafegat i tinc el més calent a l'aigüera. A l'aigüera. A l'aigüera? A la pica, vull dir. Ni hao, Hola, senyor Matipo, què tal? ni hao, Oh, perdó. ni hao, Sí. ni hao, Sí. ni hao, Perdó. ni hao, Sí. ni hao, Ai. ni hao, ai, Ai, ni hao, ui, ai. ui. Les millors gambes del món. I d'on són les millors gambes del món? Ho hauràs de descobrir. Willkommen, guten Morgen, Hagendash. Oh, però què veig? Un petit kinder. O com en diuen aquí, un vailet. Salut, petit kinder. Hola, d'això, em dic Ton, em podries dir quin és el teu ingredient secret? Nein, és un secret. 3 ous. Toca't els ous. Com? Els de la fletxa, vull dir, els de la d'acord, fletxa, els de la fletxa. Aquest? No sé. Cap aquí. Pedra, paper, tisores, 1, 2, 3, ja! Com pot ser? Una altra vegada. Paper. Ei, un moment. Què? Maria del Mar. Què? Som titelles, amb aquestes mans no podrem treure res més. Ostres, és veritat. I mira que fa una hora que juguem ja. Quina tonteria. Mira qui hi ha allà. Qui hi ha? A davant, a la casa del davant del teu carrer. Ah, són les meves veïnes. Sí. L'Ada i la Peggy. A mi em fa molt riure. Sí, l'Ada és molt afortunada. I la Peggy sempre està de pega. Sí.
és a punt d'arribar. No sé com li podré explicar el que sento per ell. Ai! M'he deixat el llum encès. Vaig a obrir, vaig cap allà. Xico-xaco, nyec. Ai, Hola, Maia. hola, Tomàs. Veig que portes l'instrument. Sí, no surto mai de casa sense ell. M'ha agradat molt aquest concert per a dos. Ai. Ja està. No, de fet, no m'ha agradat aquest concert per a dos, no m'ha agradat gens. Sí que m'ha agradat aquest concert per a dos, m'ha agradat moltíssim, m'ha encantat aquest concert per a... no, m'ha agradat més quan anava cap allà. No, quan tornava cap aquí, quan anava cap allà, quan ballava sardanes, m'ha encantat. Bé, concert per violí. Tomàs! Què passa? Ja t'ajudo a recollir-ho, no pateixis. Era concert. Ostres, ara... Gràcies. Ai, Molt bé. Concert per el meu Stradivarius. Herència del meu rebesavi. El violí, sisplau. Agafa'l. Maia, sí. Gràcies. Maia, Agafa'l bé. el violí, sisplau. Escolta'm, comença a ser una mica tard. Sí? I la companyia és grata. Però nosaltres ja hem de marxar. Un moment. Què? Esclar. Què? Ja ho tinc. Què tens? Oh, doncs que ja sé què em farà feliç per viure. Què et farà feliç per viure? Encara no ho has endevinat? No! Quan estiguis capficat, si rius una estona, ben diferent ho veuràs i tot se soluciona. Però la felicitat, ara riuràs, ja l'he pogut trobar amb aquest nas. Però m'enfilo per les parets. Digue'm de què fan olor els pets. Per això vull saber de què fan els pets. Digueu-m'ho, sisplau, de què fan els pets. No sóc un